tabots. Ara! Aquest és el drac de vora llibres. Sí! El protagonista d'aquest conte, Sant Jordi el drac de vora llibres. No te'l mengis! És que m'agrada. Ja, a mi també m'agrada i no me'ls menjo llibres. Ja. Sabeu que el drac de vora llibres va conèixer Sant Jordi? Sí! Sant Jordi anava a buscar caçar el drac i el va trobar en una cova. Sí! I et va despertar. Sí, em vaig enfadar. I què volies fer? Menjar-me'l. Te volies menjar Sant Jordi? Sí. Què va fer Sant Jordi perquè no te'l mengessis? M'explicava contes. T'explicava contes? Sí. La Caputxeta i la Blancaneus, etc. I al final vas convertir en un devorallibres. Nyam, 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 nyam. I ara coneixerem els personatges dels contes que li va explicar Sant Jordi. Sí, Anem a conèixer a un ocell molt divertit, en Butzi, que és... Sí, és un ocell que està boig. No estàs boig, calla. Doncs en Butzi està aquí però està una mica nerviós. Sí. Hola. Calla. No vull. Aquest és en Butzi, és un ocell molt divertit, un ocell molt divertit, però és una mica entremaliat. El vaig trobar... Butzi! Vols deixar-me? Doncs en Butzi és un ocell molt divertit, un petit voltor que està una mica boig. Li diuen el voltor boig. No estic boig! Bueno, és un nom que et diuen. A més, és una cria. No sóc cap cria! Bueno, és petit, mira, encara no pot volar amb aquestes ales. I tu què? Bueno, clar, jo no volo. I amb aquest bec que té, és un bec molt fort, poden trencar tot tipus d'ossos. Butzi! Butzi! Deixa, m'enfadaré, Butzi! I ara m'ajudarà a fer un joc de màgia. Sí. Tinc aquí una corda. Sí. Agafa-la per la punta, no, per la de baix. Així. I no la deixis anar, vale? Sí. Butzi, m'enfadaré. Agafa-la bé. Sí. I no la deixis anar, ho has entès? Sí. Butzi! Va, agafa-la bé. I... Sí? Vale, sembla que l'ho entès, que sí? Sí! Oh, Butzi! Que no la deixis anar, vale? Vale! No! Butzi! Última vegada, si no ho fas bé, avui no berenes. Vale? No deixis anar, sí? Ho has entès? Sembla que ho has entès, vale? Ara quan compti 3 deixa anar. 1, 2, 3. Deixa anar. 1, 2, 3. Deixa-la anar. Si no, no es morres. 1, 2, 3. Oh, s'aguanta. Ara comptarem a 3. 1, 2, 3. Oh, molt bé. Ara presentarem amb un altre personatge. Jo vull cantar. No, ara no és hora de cantar. Sí, vull cantar. Ja n'hi ha prou. Ja, calla. Ja, para ja. Calla. Mira, posem la maleta aquí a sobre. I ara us presentaré un altre personatge. De vegades vol escapar. Es diu Floppy, és molt simpàtic. És molt simpàtic. Floppy? Saluda? Vale, és molt simpàtic, no fa res. És molt simpàtic. Floppy. Ja sé. Ja sé. Fa més que ho guardi, que vull estar
avui està molt nerviós. El guardarem perquè avui està... I ara es queda un personatge. És en Duki. Un gos molt simpàtic. Aquest gos és molt intel·ligent, que sí? Saps parlar? No saps parlar, no? No. És que sí. Doncs m'ajudarà a fer un joc de màgia, Duki? Mira, Duki, agafa aquest mocador. Sí, agafa aquest mocador i aguanta'l bé perquè farem que canviï de color, vale? Farem que canviï de color. Que raro, ha caigut. Va, en tinc un altre, agafa'l bé. Agafa'l bé. Perquè hem de fer que... Hem de fer... Què? Que raro. Encara en tinc un altre, encara en tinc un altre. Potser se l'emporta el vent. L'últim, l'últim. Agafa'l bé. Agafa'l bé. Oh, se l'ha menjat. Se l'ha menjat, ara què? No tinc més mocadors. Però bueno, tinc una bola d'esponja, vale? Una bola d'esponja per fer màgia. No te la mengis, mira, perquè no se la mengi, l'agafo i la guardo a la butxaca, vale? Que raro. Agafo la bola d'esponja, la guardo a la butxaca. Butxaca? Ah, com pot ser això? No entens res, però si la guardo al xac com pot aparèixer una altra bola. Primer menja mocadors i ara... No pot ser. Farem màgia amb això. Adivina coses, que sí? Olora bé? I has d'adivinar què hi ha escrit. Hi ha una paraula aquí escrita, vale, Duki? Saps què hi ha escrit? No saps què hi ha escrit? Adivina-ho, va, concentra, què hi ha escrit? Va, sí que ho saps. Què hi ha escrit? No ho saps? No. Segur? No. No ho saps. Però què hi ha escrit? Va, un últim intent. No, no ho saps. No. Sembla que no ho sap. Va, mirem a veure què hi ha escrit. No! Molt bé, ho has endevinat. Com que ho ha fet tan bé, li regalarem això que li encanta. Que t'agrada això? Ai, cuidado. Ai, pues para. Dico, ai. Ai, m'enfadaré, Prou! Ja està bé, M'enfadaré i saltaré una dos. Para ja! Para! Espera! Fora! Mira, saps què? Perquè no ploris, te'l dono així. Jo crec que ja no em podrà picar el cap, que no? Digues adéu.